Bon dia. Allò que passa, si vas a esquiar i no en saps prou, solució, els esquís a l'esquena i pujar així, caminant. Oiteu, Quin estil. Pugem amb un estil impressionant, Som aquí al cim de la Tossa. A veure si podem acabar d'arribar a dalt. Com que no sabem esquiar... No podem fer una muntanya sense fer cim. Hem de fer cim. Hem de fer cim. I per fer cim, aquí no hi ha remuntadors ni res, és una merda. Hem de pujar caminant. I collons de Déu, amb els esquís a coll, això és una merda, Caminar és una merda, però caminar amb els esquís a sobre, llavors ple és una merda. Hòstia, noi, em sembla que ho he perdut tot. A veure si acabem d'arribar aquí al cim de la Tossa. Dia espectacular, ja ho veieu. On té la càmera? No veig pas que filmo. Filmo alguna cosa? Hola, companys del Facebook. Ai, em caurà tot. He perdut el guà? Ah, no. Veieu quina vista hi ha? És ben perill com un hòstia, això, Bueno, ja estem arribant a dalt, un dimecres. Què cardeu treballar un dimecres? Els dius, hosti puta, que ens ensorrem. Aperitiu. Aquí hi ha molta neu, veieu? Aquí ens ensorrem. Fins al nuc. Hòstia de Déu. Aquí en el hielo patagónico. Hòstia de Déu. Allà no t'ensorres, maricón. Aquell no s'ensorra. Hòstia de Déu. Què cardeu treballant un dimecres? Si els dimecres són per anar a esquiar. Bueno, esquiar. Ja veieu, Esquí. No ho és, això, No arribarem pas. Però dir que arribarem al cim? Hòstia puta. Bueno, va. Quan arribem al cim ja us ho direm. Bon dia.